Víctor, fa 5 anys que el duim a terme a l'escola. Gràcies a la benentesa i el coratge de l'escola de Saldinà, l'escola de música, i també gràcies a la MIPA i a l'Ajuntament de Capdepera, que gràcies a tots ells se va poder iniciar i s'ha pogut continuar durant aquests anys. Normalment, cada fi de curs fèiem un petit acte, una mica més, un petit comitè amb els nins i nines de tercer i quart, normalment el fèiem a l'escola, en el teatre. Aquest any el més, no hi cabíeu, o no hi cabíem, el més ambiciós, amb més coratge, i ara en Víctor vos donarà els detalls d'avui. Bones tardes, benvinguts, benvingudes. Com ha dit en Maria Antònia, doncs és un plaer estar aquí amb aquest projecte que fa 5 anys ha estat, també hem tingut, com tothom, una pandèmia per mig, per tant el vàrem haver d'aturar, el vàrem haver de tornar a arrencar, el vàrem haver d'adaptar, i crec que més o menys com ho fem bé, perquè no s'ha arribat a aturar, que era lo important. I enguany que pareix que tornàvem a la normalitat, doncs volíem juntar tots aquests joves. Els projectes de música i comunitat són un projecte entre els centres de primària i en aquest cas l'escola de música. Entenem que des del municipalisme podem aportar l'educació, i en aquest cas pot ser tracta de fer una orquestra, una petita orquestra de metalls, que serien els pistons, els tres pistons, els trompetes i els bombardins, i una orquestra de corda, amb violins i violoncels. Aleshores, cada setmana, juntament amb els especialistes de música, en Guaina, en Magdalena i en Miquel, pues hem anat treballant en diferents peces. I això és un poc el resum, el final de curs d'enguany d'aquestes orquestres. En el final, tot això se tracta de compartir, de treballar les competències socials, la cohesió social, que moltes vegades falta molt fa, i com que en música normalment no competim, sinó compartim, és una ocasió perfecta per posar-nos tot damunt l'escenari. A més, enguany, a part de tota aquesta feina que feim a dins l'aula, també en Xisca, en el profe de violí, i pues hem convidat les corals Saldinà i Gavellina, que s'han prestat a compartir aquest espectacle amb nosaltres, i quan vàrem pensar a veure què fèiem, no sabíem molt bé què fèiem, i va sortir la idea de fer una cantata intergeneracional, sí? Entre joves i no tan joves, i això és el que m'ho ha sortit. A més, vàrem incorporar en Joan, que el tenim aquí, que ens va fer un textos, no sabíem molt bé quina temàtica agafar, i ens va sortir l'imaginari popular, perquè era una cosa compartida en totes les generacions. Tots coneixen cançons tradicionals, cançons que han sentit tota la vida, des dels tres tambors, plou i fa sol, en Pec Gonella, avui en plou i fa sol, està perfecte, i en Joan mos va enllaçar tot magistralment amb un textos que hi ha a la part central. Realment jo, per part de l'escola de música, agrair a l'escola, a l'equip directiu, a l'equip docent per creure en aquest projecte, a l'equip de govern, a l'Ajuntament, per haver apostat per ell, especialment en Pere Terrassa, que era el regidor que ho va iniciar, no sé si per no sentir molts, però molt va dir que sí, va dir que endavant, i gràcies pues, a tots els que hi participen, a mi, a professors, alumnes i famílies, que en el final són els que ho fan possible. No m'enroi més, que el que he vengut és escoltar aquesta història en tot vosaltres, univers popular. Right.
m'ha robat la il·lusió de viure. Ah, jo, perdoni. Vostè m'acaba de robar la il·lusió de viure? Sí, però no ho he fet bé i aquí li torno la seva il·lusió de viure. Gràcies. Quina il·lusió de veure un bon lladre com els d'abans. Bon lladre? Un mal lladre és el que sóc. No sé ni robar. Sempre me'n penedeixo i acabo perdent la il·lusió. De robar? De viure. La meva vida ja no té sentit. Quan jo era petit festejava i presumia l'espardenya blanca al peu i mocadora a la falsia. Idò, no te'n queda res de tot això. I ara que n'he sou grandet, m'he posat la mala vida, m'he posat a robar ofici de cada dia. Que també se't dona fatal. Li puc dir una cosa? Endavant. Des del primer moment que l'he vista, mentre li robava, m'he fixat en vostè i penso que té un as molt bonic. Ah, oh, bé, sí, gràcies. I ara no puc deixar de mirar-li el nas. Escolti, i si jo li dono un poquet de la meva il·lusió, canvia el rumb d'aquesta mala vida i torna a veure l'estrella del dia? Quina estrella del dia? A la que li ha dit adeu fa temps, l'estrella que el guia. He perdut el nord, necessito trobar el meu rumb, guiar-me per les estrelles, fluir per la vida, necessito ser mariner. Ah, bé, no ho havia pensat així, però també. Així se'n van fora. No volem de lladres per aquí. Gràcies, m'ha tornat la il·lusió. Quin nas més entremaliat. Adeu, clavell morenat. Adeu, estrella del dia. Random i m'encanta brodar mocadors. Jo sóc un mariner, però no un mariner random. Des de que m'he comprat aquest galió de segona mà que va com una seda, m'he convertit en un bon mariner. Bon dia, bon mariner, bon mariner. Bon dia, donzella random. Què fas de bo per aquí a la vora de la mar? I de, avui m'ha pegat per brodar mocadors. Ara que hi caic, no dureu seda en aquest galió. Que va com una seda, com una seda. Oh, donzella random, m'estau posant nerviós. Es pot saber per què ho repetiu tots els pics? Ara que ho dius. Es ve. Ai, ja ho he tornat a fer. Me catxin d'ena, deu ser com un siglot expressiu. Voleu que l'espanti? En teniu o no? De seda. Poca me'n queda, fa no res a venir quasi tots els colors que tenia i tan sol me queda de blanca o de vermella. Ah, i de vermella anirà estupendo. Bu! Què fas?
la vull vermella, perquè és per la reina, és per la reina. Ah, per la reina, i da, crec que no me'n queda. Bones tardes. Això és allò de la cirurgia estètica? Sí, senyora, li vaig dir jo. L'olfacte no li falla. No, l'olfacte de moment no. Però pas pena que em falli en son as aquest que passeig. Què li passa en el seu nas? Idò que és massa prim, petit i punxegut. Oh, és que vostè li ha tocat un nas ben xato. I cada dia ho és més de xato. Més prim, més petit i més punxegut. I da, curiosament, el seu nas va en contra de tot procés natural. I da, per això mateix, el vull sotmetre a un procés antinatural. Operi'm. Però aniria en contra dels meus principis com a cirurgià. No puc estirpar una part del cos que de per si torna prima i petita. Vull un nas ben gruixat, arquejat, com de bruixa. Ara m'ha deixat amb un bon pan de nas. I ara vostè m'ho fes. Sap què li dic? Que m'operarà pel meu nassos. Bé, faré el que bonament pugui. Mem, i aquí feis això de dos per un, no? Depèn, perquè ho demana. Per si també pot operar els nas del meu fill. Del seu fill? I quin problema hi té? Res, un doi. Té els nas de rata. Els nas de rata? Els pes em fan picó i aquests mostatges me fan por. Això és increïble, però ni te trobes bé. Tu fa el formatge i ma mare diu que la tossa no em convé. No li facis cas, que ta mare et xata. Ja he rebut. Per favor, senyor cirurgià, llevi'm aquest nas de rata i avui un nas d'elefant. Digues que sí, fill meu, i jo un nas de bruixa, amb piga, pèl i tot. Estic fins en els nasses. Això que doncs és impossible d'operar. No respireu bé, i doncs ja fan la seva funció. Nosaltres sí que respirem, però... Però què? Mem, aquí feis això de 3 per 1, no? 3 per 1, què vol dir? Per si pot operar també el nas de son pare de sa criatura. Ai, Déu, i què li passa? Té nas de porcella? No, directament no en té de nas. Com? Ton pare no té nas?
tan ràpidament amb la nostra enviada especial amb una notícia d'última hora. Endavant. Efectivament, i és que resulta que aquí, a Capdepera, ara mateix plou i fa sol. Com? Plou i fa sol? Efectivament, m'estic banyant i eixugant al mateix temps. Tenc fred i calor. Vull anar a la platja amb paraigües. Vaja, explica'ns què està passant. Estan davant d'un temps molt ambiciós. Efectivament, aquest fet paranormal només pot tenir una explicació científica i és que les bruixes se pentinen. Com? No té sentit? Que les bruixes se pentinen. Això sí que ha de sentit. Dic que no té sentit el fet que plogui i faci sol, degut a que les bruixes se pentinin. Efectivament, aquest i cap altre és el motiu directe. De fet, ens acompanya aquí una víctima del dia d'avui, Doña Mintonya, la bruixa que es descambuixa. Bones tardes. Bones, seran bones per vostè. Per mi és un dia de dol. De dol? Però si fa sol? Fa dol aquest dia de sol, te dic. Figura, la bruixa que es descambuixa oblida de pentinar-se. Quin horror. Efectivament, deu ser molt dur. No, però no, això no ha estat tot. Davant de matí, feia net, rum, m'ha sortit volant la granera. Però volant, volant. L'he perseguida corrents i he topat amb un cirurgià que m'ha demanat si li podria donar-me un art de bruixa a canvi d'un nachato. I ja me veus, fora granera, fora nas i ben pentinada. Ha perdut tots els estribos, la bruixa. Podríem dir que ja no és una bruixa? Com que no? El hábito no hace el monje, que diuen. De bruixa si neix, si viu i si mor cremada. I com a demostració, vos farem un encanteri. M'encantaria veure'l, Doña Mintonya. Atenció! Pluja i sol. Fugiu tot d'una i amb vosaltres duï-vos-ne la lluna. Com? Ha fet desaparèixer la lluna? Efectivament, jo no la veig. No la veu perquè encara és de dia, bleda. Però de nit ja veureu que no la veureu. Bé, com a dona del temps que som, puc afegir que avui vespre just juntament hi haurà lluna nova. No sabrem mai si l'encanteri ha funcionat o si realment no ets una bruixa. Si no fos bruixa, no m'estaria pentinant aquí com una beneita. Efectivament, Doña Mintonya, tens tota la raó. Bé, això és tot des d'aquí. Torna amb la connexió. Ja som aquí.
On sou? Aquí, m'estic acabant de pentinar. Ara baix, com ha anat la feina? No ho sé, bé i malament, tranquil·la i atabalada, avorrida i entretinguda. Un dia bastant neutre, ara que ho pens. Com així t'estàs pentinant? Ai, no ho sé, m'ha pegat per aquí avui. Duc tot el dia així. A sopar! Lluna, baixes a sopar? No, i fa estona no contesta. Lluna, a sopar. Deixa-la fer, està de la gent perduda. Lluna. Mem, no la cridis. No vull que cridis a la nina. Xerra-li normal. Normal? Però si no me sent cridant, no me sentirà xerrant-li normal. Què tal si puges les escales, obris la porta i li dius normal? Ai, venga, pujo les escales, obs la porta i... No hi és? Com que no hi és? Ho has mirat bé? A la seva habitació no hi és. I has mirat en el cel? Tampoc. Oh, no, s'encantari de la bruixa. Què dius? Quina bruixa? Doña Mintònia, la bruixa que no es descambuixa, ha fet desaparèixer la lluna. Ah, molt bé. I per quin motiu? Bé, tenia un dia de dol així rarot i necessitava demostrar que era una bruixa. Però si el hábito no hace al monje. Bé, i jo què sé? Mira, justament avui una granera ha entrat volant per la finestra. I què has fet? Badeu, granes vidres trencats. La finestra era mig oberta, amb la dia de sol i pluja que feia. Bé, què feim amb la lluna? L'anava a cercar. Amb la granera. Ah, i que van totes dues aquí damunt. Ves, anem a baix no sortir el sol. Agafa prunes, mai se sap. Audiència per fer un mitin polític. Pep Gonella for president. Jo sóc en Pep Gonella, per cert. Bé, en primer lloc, recordar-vos que Eduï Coca de Trampó i ensaïmades per a tots i totes i totis. Agafeu-ne tant com en vulgueu. I en segon lloc... Perdoneu. En segon lloc, anunciar-vos que just abans de les eleccions tindreu les voreres arreglades, en tot tipus de rampetes
baranes i abrots, que... Silenci! Estic guanyant votants. Per on anava? Ah, rampetes, baranes i abrots, que portaran una major accessibilitat a la gent major, que tal li agrada caminar per aquests... I què passa amb el dret de les bruixes? Bé, aquest és un tema que correspon al Consell d'Animals i Bruixeria. Justament avui no... Així anem, mesclant-aus en caragols. El mateix passa amb esports i cultura. Ah, sí, aprofitant que vull fer això de la música, dir-vos que cultura no tenim un duro. M'hem adormit tothom. Per cert, tenc un altre xurguer i estic interessat a bretar-lo per qualsevol tipus de cap. Ja pot ser gros aquest ou. Tu adent grins, callau. Però què passa? Em tret de ser bruixes? Has provat la coca de trampó? Ei, la meva granera! Però, amén, tu ets bruixa? Tan pentinada, fora nas i fora granera? La granera! Sí, aquesta bruixa ha fet desaparèixer la lluna i ara no la trobam. La meva granera! Però si avui hi ha lluna nova! Fes tornar la lluna i jo te torno la granera. Aquella tothom, que estava interrompent el meu mític. La granera! La lluna! La granera! La lluna! Basta, que qualcú faci alguna cosa. Qui m'ha robat la il·lusió de viure? Ah, ja, perdoni. Vostè m'acaba de robar la il·lusió de viure? Sí, però no ho he fet bé i aquí li torno la seva il·lusió de viure. Gràcies. Quina il·lusió de veure un bon lladre com el Sabat. Bon lladre, un mal lladre és el que sóc. No sé ni robar. Sempre me'n penedeixo i acabo perdent la il·lusió. De robar? De viure. La meva vida ja no té sentit. Quan jo era petit festejava i presumia les perdanyes blanca al peu i mocadora a la falsia. I no te'n queda res de tot això. I ara que me sou grandet, m'he posat la mà de vida, me sou posat a robar ofici de cada dia. Que també se't dona fatal. Li puc dir una cosa? Endavant. Des del primer moment que l'he vista, mentre li robava, m'he fixat en vostè i penso que té un nas molt bonic. Ah, oh, bé, sí, gràcies. I ara no puc deixar de mirar-li el nas. Escolti, i si jo li dono un poquet de la meva il·lusió, canvio el rumb d'aquesta mala vida i torno a veure l'estrella del dia? Quina estrella del dia? A la que li ha dit adéu fa temps, l'estrella que el guia. He perdut el nord, necessito trobar el meu llum, guiar-me per les estrelles, fluir per la vida, necessito ser mariner. Ah, bé, no ho havia pensat així, però també, així se'n van fora. No volem de lladres per aquí. Gràcies, m'ha tornat la il·lusió. Quin nas més entremariat. Adéu, clavell morenat. Adéu, estrella del dia. Thank you.
de cançons populars. Hauríem de fer una cançó popular del món. No, un món popular de cançons. No, un món de pop per tot el món. M'encanta, el pop. La música o l'animal? La música se pot menjar. Tota música és bona. A mi m'agrada el rap. La música o l'animal? Existeix un rap fumat i el rap infumable. Quina fam, anem a sopar. A sopar ja... Si encara no l'han cantat. Després estirà tot tancat. Ai, Cap de Pere, Cap de Pere. Acabarem a un hotel de cada ratxada, ja veuràs. Vinga, anem a cantar, i partim. Conec un lloc popular on fan ratxada de planxa. Jo estic per tu. I jo per tu. Jo encara no sé de què xerrar. De la cançó més guapa de totes. De la cançó més popular. De la cançó més popular del món. Quin món de cançons populars. Au, a Solvaia. Oh.